Per fi arriba l'estiu. Un altre cop omplirem les terrasses amb mesures de seguretat. Tornarem a gaudir dels parcs a les hores de menys calor. Un altre cop ens banyarem ben protegits. Aquest estiu, posa't la mascareta, renta't les mans, mantingues la distància, protegeix-te de la calor i hidrata't sovint. Si et trobes malament o tens símptomes de la Covid-19, truca al 061 Salut Respon. Tria Salut. Generalitat de Catalunya. 7 milions i mig de futurs.